Avui els xarangos se sotmeten al mètode puntí. Per tu la música és... La vida. Un cantant o banda amb qui t'agradaria treballar. Amb Adrià Puntí. Una pel·lícula. La vida. Un bon lloc per actuar. Doncs amb un bon auditori on la gent t'escolti de veritat. Una cançó que t'hauria agradat compondre. L'Aleluia de Leonard Cohen. Un concert per no oblidar. El concert que vam tenir la sort de presentar el disc fa poc a l'Apolo de Barcelona. Em recomanes un llibre? Bueno, el que més m'ha agradat a mi és El Senyor dels Anells, que el tinc marcat des de que el vaig llegir. Si fossis un personatge de dibuixos animats, quin series? Billy Fogg. A la teva nevera mai hi falta... Tranxetes. Tres adjectius que et defineixin. Doncs rítmic, extrovertit i simpàtic. A què li tens por? A créixer. Amb qui t'agradaria sopar, encara que no coneguis? Amb la Nora Jones. El teu plat preferit? Espaguetis a la carbonara. Amb quina beguda l'acompanyaries? Amb una aigua ben fresca. Un somni. El tinc complert i es toca amb xarango. El millor lloc per guardar una idea. Doncs el cor.